Jacint Verdaguer va néixer a Folgueroles el 1845, a la Plana de Vic. La ciutat està marcada pel paisatge que oferien Aquests gèneres li permeten introduir una gran dosi d'idealisme, exaltació de la natura i recuperació de l'esperit nacional, temes típics del romanticisme. L'any 1865 es presenta per primer cop als Jocs Florals i tant aquest any com el següent serà guardonat. El 1870 és ordenat sacerdot i destinat com a vicari a Vinyoles d'Orís. A la dècada dels 70 escriu algunes de les seves obres més importants místics. El 1877, Verdaguer va guanyar els Jocs Florals amb el poema èpic L'Atlàntida, que narra l'enfonsament de la terra dels atlants en 10 cants. El seu altre gran poema èpic és Canigó, subtitulat Llegenda pirenaica del temps de la Reconquista, amb el qual va guanyar els Jocs Florals el 1886. L'any 1886 és la culminació i l'inici del declivi en la consideració social de mossèn Cinto. Per una banda, va ser nomenat poeta de Catalunya pel bisbe de Vic. Per l'altra, però, comença una forta crisi espiritual arran del seu viatge a Palestina i Egipte. La poesia pròpiament lírica d'aquest període recupera temes i mètriques populars com la cançó i el romanç per parlar de Déu i de la pàtria. El poemari que la consagra és precisament Pàtria, de 1888. La crisi personal de Verdaguer va provocar la desconfiança del seu mecenes, el marquès de Comillas, i del bisbe de Vic, que davant el seu comportament decideix confinar-lo dins el bisbat, al monestir de la Gleva. Verdaguer fa noves amistats entre els membres de la revista L'Avenç que es converteixen en els seus defensors i recopilen els articles que escriuen 1895 en el llibre En defensa pròpia. El 10 de juny de 1902 mor a Vilajoana de Vallvidrera, on va passar els darrers moments de la seva vida, i és enterrat a Montjuïc.